Cansat d'estar hores i hores sota el sol i no trobar cap moneda? De trencar-te l'esquena per acabar traient només merda? Aquí tenim la solució! Monetron 3000! Els millors científics d'arreu del món han estat investigant durant anys i han sortit amb aquesta solució. Compta amb un disseny apostoflant, uns acabats simples però elegants, que agradaran a tota la família. S'ha creat amb l'última tecnologia del mercat per obtenir els millors resultats, i els materials utilitzats com ara Kevlar i monofluorofosfat de sodi asseguren una gran resistència i durabilitat. Troba el que vulguis amb Monetron 3000! Ara parlarem amb el seu creador. Monetron 3000! Doncs aquí tenim el Dr. Octavi. Dr. Octavi, sisplau, ens pot presentar el seu aparell? El meu aparell és molt simple i pot funcionar amb qualsevol tipus de detector. Ja tinguis això de l'electrocompetita o l'últim de XP. El seu funcionament és molt bàsic. Consisteix en que agafes monedes qualsevol, les que hem vist trobar, aquí tenim un parell de pessetes com a exemple, i per la ranura aquesta les inserteix una a una. I després, quan detecti amb el moviment del detector, el que farà és que les monedes dipositades dins del recipient vagin caient a davant d'allà on estarà detectant, i així les aniràs trobant a mesura que vagin caient. Monetron 3000! Subscriu-te ara i podràs disfrutar d'una oferta 2 en 1 per al simple preu de 69,90. I si a més dones like, et donem de regal aquesta bossa plena de dinero. Sí, què estàs esperant? Monetron 3000! Ara veurem la satisfacció dels clients. El producte és molt bo, el recomano a tots i a totes. Gràcies a ell he trobat moltes monedes. Sí, trobo monedes cada dia, és fenomenal. Compreu-lo! Un de cada un el recomanen. Monetron 3000! Oblida't de trobar merda. Troba el que vulguis amb Monetron 3000!